Quina relació hi ha entre alguns dels principals programes de la graella de 3Cat i de Televisió Espanyola amb l'Estat d'Israel? Fa un any esclatava la polèmica sobre la presència del fons d'inversió KKR en els principals festivals musicals de l'estat espanyol, el Sonar, el Branch de Barcelona, el Festival Internacional de Benicàssim o el Vinya Rock. Ara, la Directa destapa que el fons d'inversió KKR està darrere de la productora Media One, la responsable de programes tan coneguts com Eufòria o el Benidorm Fest. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals ha desemborsat fins a 11 milions d'euros a Media One des de l'any 2020. En el cas de Televisió Espanyola, aquesta xifra es dispara als 54 milions d'euros. La polèmica està servida, perquè Media One pertany a KKR i KKR no s'amaga d'haver fet inversions en interessos d'Israel a Tel Aviv o per haver fet donacions a alguns dels candidats republicans dels Estats Units, com són Donald Trump o Nikki Haley. En reacció a les informacions destapades per la Directa, algunes de les organitzacions més destacades del moviment en defensa de la causa palestina, com són la Coalició Prou Complicitat amb Israel o el moviment del BDS que defensa el boicot, la desinversió i les sancions en l'estat d'Israel, ja han posat el crit al cel i reclamen que les institucions públiques deixin d'invertir en el fons KKR. A la Directa ens finança qui ens llegeix. Subscriu-t'hi perquè puguem seguir fent reportatges com aquest.